Bona tarda a tothom, benvinguts. Em complau obrir aquests actes del centenari del naixement del doctor Badia i donar pas a unes activitats que ell estic segur que l'haurien complagut, conferències i presentacions de treballs sobre lingüística. Donaré en primer lloc la paraula al senyor Carles Duarte, que és el comissari de l'any Antoni Maria Badia i Margarit. Endavant. Benvolgut, president, benvolguda presidenta de la secció filològica, benvolguda consellera, amics. El doctor Badia i Margarit, que va assumir una responsabilitat fonamental en la represa dels estudis sobre la llengua catalana al nostre país, va tenir una projecció internacional molt notable, com ho acrediten els doctorats honoris causa en què va ser distingit. Però alhora es va sentir decisivament vinculat a la Universitat de Barcelona, de la qual, com sabeu, va arribar a ser rector, i a l'Institut d'Estudis Catalans, on va arribar a presidir la secció filològica. Celebro molt, doncs, aquest simposi organitzat en el si de l'Institut d'Estudis Catalans dins d'una commemoració del centenari d'un home savi, d'un lingüista eminent, d'un home profundament cívic i espiritual. I ho celebro pel que representa de consideració del seu preciós llegat científic. M'agradaria en aquest punt recordar unes paraules seves en l'ocasió de rebre el doctorat honoris causa per la Universitat de València. Unes paraules que són les següents i que em sembla que encaixen bé amb el sentit en què s'ha concebut aquest acte. El doctor Badia deia: la ciència és un gran treball d'equip. Allò que no ha aconseguit un investigador ho aconsegueix un altre, el qual, d'altra banda, en rigor només s'ho pot atribuir gràcies a la feina feta abans per aquell. La ciència, doncs, com un diàleg permanent, com avui ens convida a fer l'Institut d'Estudis Catalans a través de la secció filològica en aquest simposi. Gratitud i honor al doctor Badia i Margarit i agraïment també a tots els qui heu fet possible, heu impulsat i fareu possible aquest simposi. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Teresa Cabré, presidenta de la secció filològica de l'Institut. Benvolgudes totes, benvolguts tots, amigues, amics, em plau molt de donar-vos la benvinguda en nom de la secció filològica en aquesta commemoració del centenari del doctor Antoni Maria Badia i Margarit, que va ser durant 46 anys membre de l'Institut adscrit a la secció filològica. Antoni Maria Badia i Margarit va entrar primer com a membre adjunt l'any 68 i l'any 1977 va esdevenir membre numerari. I es va dedicar sempre i va assistir sempre a tots els actes fora de l'època en què va ser rector, que va demanar llicència perquè no tenia temps d'assistir-hi, fins gairebé al final de la seva vida, és a dir, fins que no es va poder desplaçar ni tan sols acompanyat per una persona. La secció filològica volia i ha volgut participar en aquests actes de commemoració, no només per això, sinó per moltes altres coses que li devem al professor Badia, com ja anirem veient avui i demà. De moment, a partir del dia 22 de maig, vam participar en els vídeos curts que va organitzar el comissariat de l'any Badia, Carles Duarte, i ens van convidar a dir quatre paraules sobre quina era la nostra vivència, quina era la nostra impressió, allò que ens quedava de Badia. El dia mateix del seu aniversari ho vam celebrar publicant alguns articles a la premsa, simplement celebrant l'efemèride i, a més també recordant aspectes que eren molt destacables del doctor Badia. Altres col·legues de la filològica també han publicat en diaris comarcals, en altres diaris, en diaris de tipus cultural, etc. No ho hem pogut recollir encara tot.
I amb la convocatòria dels actes d'avui i demà, el que havien de celebrar-se el mes de maig i no vam poder celebrar-los a causa de la pandèmia, nosaltres volem oferir dues coses. En primer lloc, la celebració d'avui, que consisteix en la presentació d'un manual de lingüística catalana i la presentació de l'exposició del llegat d'objectes acadèmics i científics del doctor Badia a l'Institut. Jo penso que Badia estaria content de la presentació d'aquest manual de lingüística catalana avui. A mi m'ha recordat una mica aquell La Lingüística Catalana que es va publicar l'any 68, van publicar Badia i Straca l'any 68, en què també feien un repàs, una panoràmica del que, de cada una de les branques de la lingüística catalana en aquell moment, i fins i tot ja també hi ha catalana. Lògicament no és tant, però Badia, que com ha dit en Carles Duarte, era una persona molt interessada per la internacionalització de la recerca sobre el català a l'exterior, em sembla que seria feliç de veure que també hem posat com a acte del seu centenari aquesta presentació del manual i agraïm que aquesta iniciativa hagi estat de l'editor, d'un dels editors d'aquest manual, el senyor Joan Argenter. Després del manual ja he dit que hi haurà l'exposició i demà farem la jornada científica. Una jornada científica que, a diferència del que vam fer quan vam retre memòria a Badia un any després de la seva defunció, no serà tant els deixebles que han estudiat l'obra de Badia, sinó noves veus, veus joves que ens diran què queda de Badia en la lingüística o en la recerca lingüística actual. Quines idees han fet, quines idees han pouat, quines idees han fet fortuna, han deixat penjada en la lingüística catalana. Bé, doncs, res més per part meva. Torno a reiterar l'agraïment a tots els que assistiu en aquest acte i voldria, a més, esmentar els noms de la comissió que hem preparat conjuntament aquestes dues jornades. Joan Martí, Gemma Rigau, Joan Beny, Josep Moran i jo mateixa. Moltes gràcies, Teresa. Sento per Antoni Maria Badia Margarit un doble respecte. Com a savi lingüista i com a universitari compromès amb l'alma mater i el país. Com a lingüista, haig de fer cas dels seus alumnes i col·legues de l'Institut quan encanten les excel·lències, i avui i demà en tindrem també una mostra. Fa molts anys em vaig endinsar en la seva gramàtica històrica, que em vaig esforçar a llegir, més per un deure envers la meva llengua que per un coneixement filològic que no tenia llavors ni tinc ara. També li tenia un gran respecte com a rector que fou de la UB en una època en què jo formava part del col·lectiu dels PNNs, que maldàvem per poder accedir a un sistema de contractació que deixés enrere les oposicions. Badia havia iniciat els treballs per dotar la Universitat de Barcelona d'uns estatuts democràtics i havia nomenat vicerrectors joves i actius, catedràtics i professors adjunts, que establiren línies directes entre el professorat no numerari i el rectorat. Per primer cop, des de la Universitat Autònoma de la Catalunya Republicana, la política universitària es plantejava una veritable autonomia universitària, tenia en compte les demandes d'estudiants i professors interins i les proposava a Madrid com a eix bàsic de la política del rectorat. No va ser fàcil i no va ser possible. Badia va recollir en el llibre Llavor de futur, 8 anys al rectorat de la Universitat de Barcelona, de 1989, tot el que va passar entre el rectorat i el ministeri, entre altres instàncies, aquells anys. Ara que a una altra escala, la nacional, ens estem plantejant també canviar les relacions entre Catalunya i Espanya, el llibre hauria de ser de lectura obligada per als nostres polítics. Parlant de polítics, em complau donar la paraula a l'honorable senyora Àngels Ponsa, consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya, de la que disposem d'un vídeo gravat. Endavant. President de l'Institut d'Estudis Catalans, presidenta de la secció filològica de l'IEC, comissari de la mostra i a tot el públic que segueix l'acte a través de streaming. Molt bon vespre a totes i a tots. Vull començar donant l'enhorabona a l'organització i també a la Direcció General de Política Lingüística per la feina que han fet.
Enguany, el 2020, commemorem els 100 anys del naixement d'Antoni Maria Badia i Margarit, filòleg i lingüista, professor i investigador. Celebrar l'any Badia i Margarit és un deure inexcusable per molts aspectes, però per la dimensió del professor Badia, per la seva feina i la seva passió amb la que va treballar per la llengua catalana. I és per aquest motiu que el govern la va incloure entre les commemoracions oficials. El professor Badia era un científic d'una exigència i d'un rigor exemplars que va posar la seva saviesa al servei de la llengua catalana i que creia que som els catalans que tenim la responsabilitat de salvar la nostra llengua. Moderadament optimista sobre el futur de la llengua, Badia i Margarit tenia la confiança que el català seguiria ben viu, però també assegurava que si un dia el català desapareix serà perquè els catalanoparlants haurem deixat de parlar la nostra llengua. Per tant, tots i totes, catalans i catalanes, tenim una gran responsabilitat i l'obligació de fer que això no passi. Ja sabem que no es pot demanar que tothom sigui un heroi, però una mica heroi sí, deia el professor Badia. Honorar els nostres intel·lectuals és un deure que com a societat adulta tenim. I qui honora, s'honora. I en aquest sentit, des del Departament de Cultura, impulsem els anys commemoratius amb la finalitat de donar visibilitat al nostre llegat i també de posar-lo en valor. En reconèixer els fills més distingits, Catalunya, allò que reconeix i proclama són els seus objectius com a país i la voluntat ferma d'esdevenir una societat més culta i més coherent. Badia i Margarit no era una persona d'homenatges, dit per ell mateix, però no, segurament hauria tingut de ben segur la debilitat d'acceptar aquest, perquè és un homenatge acadèmic a la seva tasca ingent de defensa de la llengua i a la seva tasca docent i de recerca a la universitat. Des de fa 2 mesos i escaig que tinc l'honor i la responsabilitat de ser conseller de Cultura, ens ha tocat viure un moment delicat. Hem de lamentar la suspensió temporal de l'activitat escènica, musical i cinematogràfica, però la declaració de la cultura com a bé essencial ha fet possible que poguéssim pal·liar fins al moment els efectes de les restriccions i també ens permet aixecar ja amb l'objectiu de preservar els drets culturals de la ciutadania. Com no pot ser d'altra manera, treballem constantment per fer possible aquesta represa, però també amb tot el respecte per les dades sanitàries, per protegir la vida i els més vulnerables i per disminuir el ritme de contagis. Actes com aquest són una bona mostra que aquesta tossuderia en què la cultura no s'aturi ni que sigui a través de canals alternatius. Són actes de resiliència tan propis de la nostra societat i més en els moments i en els contextos actuals. Doncs per la crisi sanitària, per la crisi econòmica que hi va aparellada, però també per la repressió social i política que no cessa, com bé sabeu. L'inici dels actes de commemoració del centenari del professor Badia i Margarit és una iniciativa molt important per fer justícia al seu llegat i a l'empremta que va deixar en el patrimoni col·lectiu dels catalans. Endavant amb tota la força que mereix Antoni Maria Badia i Margarit. Agraeixo aquestes intervencions i dono per inaugurat l'acte de la commemoració. Comença ara la segona part. Bé, doncs ara passem en aquesta segona part, que consistirà en la presentació del Manual de Lingüística Catalana, editat per Joan Argenter i Jens Lutke. Jens Lutke ens va deixar l'any passat i Joan Argenter s'ha fet càrrec de l'edició final i publicat per la Universitat de Greuther aquest mateix any, l'any 2020. És un volum immens, un volum que té una importància enorme perquè repassa l'estat de la qüestió de molts dels aspectes del sistema de la llengua catalana, de la seva utilització i de la seva pragmàtica, de tots els elements nous que han anat apareixent a la lingüística catalana des de fa ja un quant temps. Aquest panorama ha estat objecte d'aquest immens recull en què hi han participat fins a 34 persones, 34 especialistes, i que ara deixem en mans de Joan Argenter, editor de l'obra,
perquè ens expliqui exactament el valor que té aquesta immensa obra, que agraïm molt. Joan, tens la paraula. Moltes gràcies, Teresa. El que passa que passaria la paraula al professor Fernando Sánchez Miret, perquè havíem pensat d'estructurar-ho una mica així. Ell començarà, suposo que parlarà del projecte en què s'insereix aquesta obra. Doncs bona tarda a tothom, començaré jo i permeteu-me que em posi el cronòmetre per no passar del temps. Bé, en primer lloc, vull agrair a l'Institut d'Estudis Catalans i als organitzadors de tots els actes en record d'Antoni Badia i Magritte per donar-me aquesta oportunitat de presentar el marc en el qual aquest Manual de Lingüística Catalana ha aparegut. Ara projectaré, compartiré amb tothom, si tot va bé, una presentació. Doncs començaré. Aquest projecte, el manual, s'inclou en una col·lecció que es diu Manuals of Romance Linguistics i que va ser una idea que va partir, com veieu aquí, de la doctora Ulrike Krauss, que treballa a De Kruyter, que és l'editorial, i l'any 2011 ella va pensar en fer una cosa que fos una continuació de dos grans enciclopèdies que hi havia, que ja estaven acabades, veieu aquí el Lexicon de Romanization Linguistic i la Romanische Sprachgeschichte. Eren obres molt grans, però ella va pensar en una concepció una mica diferent de volums independents. I es va posar d'acord amb Günther Holthus i ell també va pensar que jo podria col·laborar en aquesta tasca. I al Congrés de la Societat de Lingüística Romànica de l'any 2013 vam presentar el projecte, però encara no teníem cap volum. Ja n'hi havia alguns que estaven força avançats, però no teníem res material que portar allí. Així que jo vaig presentar aquesta fotografia de tenim un projecte i el volem presentar en societat. Tres anys més tard ja teníem uns quants volums i aquí estan la fotografia de l'any 2016 damunt de la meva taula. Ja hi havia 7 volums publicats. Després els presentaré una mica més en detall. 3 anys després, al Congrés de Copenhague, encara cabien a la meva taula, però ara me'ls he endut tots al meu despatx perquè ja comencen a ser un volum considerable. I veieu que el volum de Lingüística Catalana de moment ocupa el segon pis d'aquest prestatge del meu despatx. Els directors de la col·lecció són Günther Holthus i jo mateix, i l'equip de l'editorial de Kreuter, el veieu aquí, Ulrike Krauss, Christine Henschel i Gabriel Kochnefer, que aquesta darrera va ser la persona responsable de l'edició i Joan Argenter la coneix perfectament. De vegades crec que ell i jo, Joan Argenter i jo, vam estar a punt de fer perdre la paciència a Gabriel Kochnefer per totes les coses que li vam demanar, però ens en vam sortir i crec que el resultat és força positiu. La col·lecció pretén donar una visió ampla, sistemàtica i actualitzada de la recerca en lingüística romànica, comprendrà vora 60 volums independents, dels quals, com veieu, 23 estaran dedicats a les llengües romàniques i 37 volums s'ocuparan de diferents àmbits de la recerca. La col·lecció té en compte totes les llengües romàniques i dedica una atenció especial a les llengües més petites, per exemple, al friulà, al sard, al ladí dolomític i també als criolls. I igualment presenta els corrents i dinàmiques més actuals de la disciplina. Ja hem publicat un Manual of Grammatical Interfaces in Romance i un Manual of Romance Languages in the Media. Cada volum té entre 20 i 30 capítols, té una estructura pròpia i és útil tant de manera independent com, esperem, dins el conjunt de tota la sèrie. I compta amb un índex detallat a la fi. Cada volum té un índex i cada volum apareix publicat en versió impresa i també en versió electrònica. Vull ressaltar aquest fet que cada volum té la seva pròpia estructura i esperem que sempre sigui una estructura adient a la temàtica que tracta.
cada volum està redactat en una sola llengua i les llengües de publicació que hem escollit són l'anglès, el francès, l'italià, el castellà i el portuguès, però el portuguès només pel manual que ja va aparèixer, el manual de lingüística portuguès. Aquest monolingüisme dins els volums esperem que contribueixi a donar unitat i personalitat pròpia a cadascun. De fet, la llengua de comunicació de l'equip i de molts dels editors és l'alemany, però com veieu en aquest cas l'alemany ha quedat fora. Les llengües dels manuals, si vull dir les llengües dels volums que ja han aparegut, són aquestes. Aquí el que dono són percentatges. La major part, un 45% dels volums han aparegut en anglès, és el cas de lingüística catalana. El francès continua sent una llengua important dins de l'àmbit de la romania. Veiem aquestes dates, però serà interessant de veure com quins seran els percentatges quan haurem acabat la col·lecció. De moment han aparegut ja 22 volums. Un altre està pràcticament enllestit i apareixeran els primers mesos de l'any vinent. I altres 17 es troben en procés d'elaboració. Ara, molt, molt ràpidament, us presentaré els títols. El primer va ser un manual dedicat a les llengües romàniques. En general, tenim un manual de llengües, un manual de lingüística friulana, un manual de filologia editorial, un altre de traductologia, un altre d'un tema molt específic, la deixia, les llengües romàniques. Aquest manual és una mica especial, és l'únic que, de fet, està escrit en més d'una llengua, però era un projecte que ja existia abans i que nosaltres el vam voler incorporar i per això tenim textos en castellà, francès i italià, si no recordo malament. Tenim manual de lingüística francesa, el manual que esmentava abans d'interfícies en les llengües romàniques, un manual de fronteres dins la Romania, un altre de llengües d'especialitat, el de lingüística italiana, el de lingüística espanyola, el de lingüística sarda, el de lingüística portuguesa, aquest que és el més voluminós de tot, vam arribar gairebé a les 1.000 pàgines, morfosintaxi i sintaxi, un manual de sociolingüística, un manual dedicat a les diferents francofonies, el de llenguatges en els mitjans, el d'estandardització, el nostre manual de lingüística catalana i, per últim, el manual de lingüística ladina. Jo no vull vendre els manuals a pes, però si veieu, aquí tinc els manuals en aquesta diapositiva, només els manuals dedicats a llengües i el manual de lingüística catalana és fins ara el que ha sortit més voluminós. Això vull agrair a l'editorial de Croita la confiança que va tindre i aquesta aposta per deixar que el català prengui l'espai que necessita dins de les llengües romàniques. I volia aprofitar un moment per recordar en Lluïcque, que va ser l'editor a qui nosaltres vam encomanar en primer lloc aquesta tasca del manual, després amb una història que Joan Argenter explica molt bé a l'introducció del manual, ell s'hi va afegir i que malauradament ens va deixar fa un any. I a ell li agraïm l'impuls que va donar el projecte i a Joan Argenter li ha d'agrair el que en uns moments molt difícils ell acabés de portar aquest projecte a bon fi. I l'editorial de Croita, quan li vaig comunicar que faríem aquesta presentació, em va dir que podia oferir a qui vulgui comprar el manual amb un 20% de descompte i aquest és el link, no cal que el copieu, jo el puc fer arribar a l'institut o qui vulgui es pot posar en contacte amb mi i jo es donaré aquesta informació.
Si ens haguéssim pogut trobar a Barcelona, l'editorial ens hauria oferit un vas de vi, una copa, però en aquestes circumstàncies l'únic que podem oferir és el desig d'èxit a aquests actes de celebració dels 100 anys d'Antoni Marí Vidi i Margarit i salut a tothom. Moltes gràcies per haver-me deixat participar en aquesta presentació i els aspectes personals de la meva relació amb Antoni Vidi i Margarit els podré presentar demà. Crec que és un acte fonamental per la cultura catalana i aquest manual espero que contribueixi a tractar molts aspectes que són fonamentals dins de la lingüística catalana i que potser no són tan coneguts dins el marc de la lingüística romana. Gràcies. Bé, no sé si ara em toca a mi. Gràcies, president. Gràcies, presidenta de la secció filològica. A veure, jo parlaré del Man of Catalan Linguistics des de dins, evidentment, com a coeditor d'aquest manual. És un goig poder-ho fer a l'Institut d'Estudis Catalans, virtualment, a l'empara de l'any Badia i Margarit i en el context del simposi que li dedica la secció filològica. L'infortuni ha volgut, com ja s'ha dit, que aquesta presentació vagi a càrrec meu i no de tots dos editors del volum, el professor Jens Littke i jo mateix. Després de l'exposició que heu vist sobre el projecte en què s'insereix el manual, un Manual of Catalan Linguistics no podia faltar en el faraònic projecte que ha dirigit per Günter Holthaus i Fernando Sánchez Miret publica l'editorial de Reuters de Berlín. No? Aquest projecte fa un espai específic per allò que els directors de la col·lecció anomenen Linguae Minores, en igualtat de condicions amb les llengües majors. No debatrem ara si el català és una llengua major o menor o, com volen els nostres sociolingüistes, o almenys alguns, una llengua mitjana. En tot cas, això té una conseqüència en relació amb la tradició de la romànica, i és que la lingüística romànica, la filologia romànica, ha tendit a tractar conjuntament, moltes vegades, el català i l'occità. Una de les conseqüències de l'opció que acabo de dir, de dedicar un manual específic al català, és precisament aquesta, que no es tracten, que es tracten separadament, és a dir, tant el català com el castellà. En el Lexicon de Romanistician Linguistic, al qual s'ha fet al·lusió, encara totes dues llengües anaven de verset. Bé, com s'ha vist abans, mirat, sigui el català major o minor, la veritat és que el Liber ha sortit grossos. I això potser és per l'ambició dels editors i els seus 25 capítols i per la liberalitat dels autors. Un apunt sobre els coeditors. Alguns col·legues per Picasso deuen haver percebut i els coeditors sabien a l'avançada que les respectives orientacions teòriques dins la ciència lingüística no tendien a priori a la convergència. Ara, el coneixement recíproc d'aquestes posicions, el joc net, la capacitat de diàleg i de comprensió i de raonament, i també la complexitat en un saludable sentit de l'humor, han permès una col·laboració honesta, fructífera i fluida. Haig d'expressar el meu agraïment. Ara sí que potser podem anar passant pàgines fins a arribar a la taula d'autors i de capítols o de continguts aquí. Bé,
Doncs haig d'agrair el manual, com s'ha dit també, doncs aplega 34 autors, majoritàriament doncs, catalans, valencians i balears, i alguns europeus i nord-americans. Els primers pertanyen a 12 universitats o institucions de l'àmbit catalanoparlant. Solament de llegir la taula de continguts, us adonareu que aquest segueix unes pautes relativament tradicionals en la matèria, amb alguna relativa originalitat en algun punt, i també amb la voluntat de passar del que podríem dir la descripció intrínseca de la llengua a l'ecologia, a les condicions d'existència d'aquesta llengua, especialment avui dia. El manual s'obre amb una introducció i a continuació hi ha dos capítols, un que, entre altres coses, explica la ideologia de la llengua i la nació. Després segueix una història de la disciplina. I aleshores, a partir d'aquí, el manual s'organitza en tres blocs. La descripció de la llengua, que seria la part més estrictament lingüística, per dir-ho així, i ara si el tècnic tira una mica, passa a l'altra pàgina, veurem, aleshores, tenim un altre bloc que és sobre la història de la llengua, des de la seva formació fins als nostres dies, i finalment, si passes l'altra pàgina, tenim el català avui. No el català d'avui, sinó el català avui. I aquest blog tracta de molts diversos aspectes de la situació actual. Des del primer moment, els coeditors ens vam proposar d'organitzar un manual més des d'un punt de vista temàtic que no pas disciplinari o teòric. Això potser es veu molt si agafem el camp de la sociolingüística. No hi ha un paradoxalment, potser per algú, no hi ha un capítol de sociolingüística, malgrat la situació del català i malgrat que els sociolingüistes catalans han fet una aportació molt significada a l'àmbit de la recerca i fins i tot de la sociolingüística general. En canvi, la matèria està distribuïda especialment en aquest últim bloc, però no solament perquè anteriorment ja s'ha tractat la variació. A veure, atesa la situació de subordinació lingüística, la fragmentació política i administrativa, la discontinuïtat territorial, la complexa estructura demogràfica de les terres de llengua catalana i del català. Tota empresa que nosaltres portem a cap té sempre un component d'autoafirmació, per dir-ho així, i aquest manual no n'és una excepció. La nostra mirada ha sigut una mirada sobre el conjunt de la llengua, sobre el conjunt del territori, també des d'un altre punt de vista sobre el conjunt de les institucions que han participat com a origen dels autors en aquest volum. I bé, hi ha una qüestió que sí que voldria comentar. Ha estat comentada abans. Aquests volums són, per una decisió editorial, monolingües. No tots en la mateixa llengua. Per tant, una de les coses que calia fer és triar la llengua. És evident que les llengües predominants dins de la romanística, sobretot dins de la filologia romànica, han estat l'alemany i el francès. La tria de l'anglès desequilibra una mica
la situació o amplia el repertori, podríem dir, però a més de ser una manera de difondre el llibre, qualsevol llibre publicat en anglès, des del punt de vista de la lingüística, avui en dia la llengua, l'anglès és una mica la llengua de la lingüística romànica o no. I en aquest sentit, aquesta tria també espera poder fer arribar aquest volum i aquests continguts a gent que es dedica a l'estudi d'altres de llengües d'altres tipologies. I també, evidentment, els estudiosos de la lingüística catalana, de la lingüística romànica i els estudiants que vulguin endinsar-se en algun dels temes que aquí es tracten. No cal que se'n passin tot el llibre. Bé, l'última cosa que voldria dir és que em vaig implicar en aquesta tasca no solament pensant, és a dir, pensant en primer lloc a fer una aportació a la lingüística catalana, però també pensant fer una aportació a la projecció de la recerca sobre lingüística catalana que es fa al país, i en aquest sentit doncs, també era un compromís per mi que valia la pena d'implicar-nos-hi. I jo gairebé no diria res més. Jo voldria agrair molt especialment el professor Fernando Sánchez Miret, que ha volgut acompanyar-nos, i l'amic Carles Duarte, que ens donarà la seva visió del volum des de fora, per dir-ho així. Moltes gràcies. Bé, jo estic totalment d'acord amb el sentit que aquest acte té en el marc d'un simposi com el que ara s'inicia. En primer lloc perquè Badia era un home, efectivament, de grans projectes. Era un home de visions globals. Ho constatem amb les seves gramàtiques, amb la gramàtica històrica també, amb el projecte de l'Atlas del domini lingüístic català. Hi ha un precedent antic d'una obra que tenia una vocació semblant o que s'hi pot posar en relació, que és l'Enciclopèdia Lingüística Hispànica, en què ell, com sabeu, va treballar i va intentar donar-li el màxim d'abast en aquell projecte, no? L'Enciclopèdia Lingüística Hispànica. Hi ha també, evidentment, la doctora Cabré ens ho recordava, aquell projecte en què es van implicar conjuntament ell i el professor Straca de la lingüística catalana, i on ell va tenir també, diguem-ne, un paper molt rellevant, no? I ja, com ens recordava ara fa un moment el doctor Argenté, el cas del lèxicon, que a més és interessant potser de recordar, el tinc aquí en el volum. Primer, perquè hi ha una figura comuna entre tots dos. N'hi ha dues de figures comunes. Una és el Günther Haltius, perquè efectivament ell era, també en aquest cas, com ho és en aquesta col·lecció, el que dirigia en aquest cas amb un altre equip, no? Però efectivament ell era al darrere d'aquest projecte del Lexicon, com ho és en aquesta ocasió. I també el Jens Rüdke, perquè el Jens Rüdke, com en Joan deu tenir molt present també, va ser un dels col·laboradors d'aquell volum. En aquell cas, ell va escriure el text sobre història externa de la llengua, no? Hi ha, doncs, un vincle entre els dos projectes. Efectivament, el projecte que Jens Rüdke i el doctor Genti han encapçalat té unes dimensions clarament superiors, trenca aquesta dinàmica que el doctor Genté denunciava fa un moment, no? de presentar-se conjuntament amb l'occità, i a més en fi, presenta un treball en tot ell que ofereix una dimensió i una visió molt, molt més integral. Quan va sortir el Lexicon, l'enyorat Joan Solà, el doctor Solà, va escriure un article parlant-ne i referint-s'hi, en aquest cas el que en conservo ara és el diari Avui d'aquella època,
I ella ens deia: amb els mitjans actuals i futurs no és probable que tardem un altre segle a actualitzar la matèria, però tampoc no es farà demà passat. Bé, en realitat, entre el lèxicon i el manual han passat 30 anys. Han passat exactament 30 anys. El lèxicon és del 91 i aquest és del 2020. Com deia, l'abast, l'ambició conjuguen perfectament amb la manera d'entendre el paper que calia dibuixar per la lingüística catalana el doctor Badia, que és el d'oferir-ne un tractament sistemàtic, global, integral, i al mateix temps aquesta projecció en fora, no? És a dir, explicar-nos a nosaltres mateixos, disposar d'una eina que en aquest cas és formidable, al servei de la lingüística catalana dels professionals que s'hi dediquen dins del domini, però a més per a qualsevol que des del món de la lingüística es vulgui capbussar, es vulgui endinsar, vulgui conèixer més a fons la realitat de la nostra, no tan sols de la lingüística, sinó també de la llengua. I efectivament, com deia el doctor Genter, aquest llibre té una estructura complexa, té una introducció amb tres textos de molt de gruix: un, el que ell mateix escriu per encapçalar-lo, l'altre, aquesta reflexió que ens fa el professor Mira, no?, sobre la llengua, la construcció de comunitat en el context europeu, un text interessantíssim, com és propi d'un home savi, com ho és ell. I després aquest text que ens fa una mica de tristesa també, no?, de constatar la pèrdua aquest mes de juliol, no?, del nostre estimat Joan Julià Montner, que el que fa en aquest tercer text és fer un recorregut sobre la història de la lingüística catalana i, per tant, situar aquest volum en tota aquella trajectòria que ell situa, doncs, amb Manuel Milà i Fontanals, amb tots els grans savis que van posar les primeres petges d'aquest camí, on, evidentment, es cau molt de posar en relleu la figura del doctor Badia, tan crucial a l'hora d'explicar la continuïtat de tot aquell esforç de l'Institut d'Estudis Catalans, de la Secció Filològica creada el 1911 i del món universitari vinculat a la figura de Pompeu Fabra, estroncat per la Guerra Civil. El doctor Badia representa la garantia, el pas, l'enllaç, el que permet la continuïtat de la lingüística catalana en allò que després una obra com aquesta acaba visualitzant d'una manera tan clara, tan contundent, no? El llibre té aquestes tres parts: la part, diguem-ne, més pròpiament descriptiva, a part de la introducció que ja he esmentat, la part més descriptiva, on hi ha una presentació molt sistemàtica des de l'ortografia, la fonologia, la fonètica. Ja ho heu vist amb la presentació de l'índex. Jo vull posar en relleu l'esforç de síntesi, però també de claredat expositiva i d'integrar en un discurs el més coherent possible, evidentment polifònica, com no pot ser d'una altra manera en una obra tan col·lectiva, però hi ha un treball que s'hi nota molt dels directors del volum, que han assegurat la màxima coherència possible. Hi ha un segon bloc, que és el bloc més històric, diguem-ne el que podríem dir la lingüística, la mirada diacrònica, no? És realment extraordinari. Hi ha un treball del professor Rasico sobre la formació de la llengua, la gramàtica històrica. Hi ha una visió dels professors Ferrando, Nicolás, etcètera, que vas veient tot el camí, l'August Rafanell, també la Geni Bruma, et van oferint el recorregut de la història, en la història de la llengua catalana. I també hi ha un apartat que en aquest cas formaria part d'aquestes singularitats que enriqueixen aquest volum, que és el que ens ofereixen Montserrat Bacardí i Joaquim Mallafré, quan ens presenten el paper de la traducció al català i des del català. Però més enllà d'això, hi ha aquest darrer bloc, que és singularment rellevant també des del punt de vista de la visió que ens ofereix, perquè
ens presenta la situació, la mirada sociolingüística, com deia el professor Genter, no monolítica, sinó fragmentada, amb perspectives diferents, totes elles enriquint-se de la dimensió demolingüística, per exemple, la dimensió jurídica poc habitual en un manual d'aquesta naturalesa, però en el cas del català del tot oportuna i rellevant, la situació en el camp de l'ensenyament, la situació en el camp de la comunicació, en l'àmbit de la terminologia, que evidentment d'una forma no podia ser d'una manera magistral, en un cas com la doctora Cabré, doncs, tan experta en aquest camp, doncs, ens hi introdueix dins d'aquest esforç de síntesi que caracteritza una obra d'aquesta naturalesa, però al mateix temps la síntesi combinada amb el claredat, combinada amb l'exigència, combinada amb la precisió, hi ha al final doncs, uns treballs, uns articles que parlen de les ideologies lingüístiques, que parlen, evidentment, en un cas com el català, inevitable, del component immigratori, i aquest vessant que el professor August Bové domina tan bé, que és el de la presència del català a les universitats d'arreu del món. En tot cas, per tant, ens trobem davant d'una obra col·lectiva, però és d'una obra que té, a l'hora d'aquest abast temàtic, la profunditat i la capacitat de presentar-nos una realitat en totes les seves possibles aproximacions d'una manera brillant, d'una manera eficaç des d'un punt de vista acadèmic, i per tant jo crec que es tracta d'una eina valuosíssima que el professor Badia seria molt feliç de poder tenir avui a les mans. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan Argenter, Fernando Sánchez Miret i Carles Duarte, per la presentació d'aquest manual, que jo comparteixo, que Badia seria feliç de poder veure aquesta obra magnífica, voluminosa, a més, i si us sembla, anem molt bé de temps, passaríem a la tercera part d'aquesta activitat, de l'activitat d'avui, que en teoria, si no haguéssim tingut la pandèmia, hauria estat una activitat física, hauríem anat a veure l'exposició d'objectes del doctor Badia, que explicarem breument a què ens referim. Com sabeu, el doctor Badia ja fa molts anys va començar a donar els llibres de casa seva, llibres de treball, separates i documents, a la Biblioteca de Catalunya. I va continuar fent deixes de període en període a mesura que anava posant ordre i catalogant aquests documents. Quan Badia va deixar el gran pis que tenia a la Porta Ferrissa, encara va haver de desprendre's de molt més material i va fer una última donació a la Biblioteca de Catalunya de tot el fons documental que ell havia anat atresorant i que encara no havia donat a la Biblioteca de Catalunya perquè continuava preparant cursos i treballant a casa, i també va donar alguns objectes personals o uns objectes relacionats amb la seva activitat acadèmica. La Biblioteca de Catalunya els té tots catalogats. Em sembla que no s'ha obert encara al públic, però algun dia ho farà. És immens el llegat que hi ha a la sala de la Biblioteca de Catalunya. Aprofito això per dir que hi haurà una exposició Badia divendres d'aquesta mateixa setmana sobre a la Biblioteca de Catalunya i es mostraran també alguns dels objectes de Badia. I l'any 2013 en va parlar per primera vegada, i l'any 2014, quan l'Institut estava presidit per Salvador Giné, ens va demanar a alguns dels seus deixebles, més concretament Joan Martí i jo mateixa, si podia deixar alguns objectes, que li faria gràcia deixar alguns objectes a l'Institut d'Estudis Catalans. Bé, es va tramitar, la presidència de l'Institut va fer totes les gestions amb Badia, etc., i això ha quallat amb un conjunt d'objectes que Badia ha deixat a l'Institut d'Estudis Catalans. I amb una carta que el mateix 2014 va escriure Badia a la Biblioteca de Catalunya, anessin a raure en un mateix fons, s'agrupessin amb els objectes que havia donat a l'Institut. Doncs bé, fruit d'aquesta deixa és l'exposició d'objectes del doctor Badia, que
anomenem llegat de l'Institut, que avui us mostrarem. Penseu que en el moment en què vam veure que ja era impossible de visitar l'exposició físicament, vam haver de fer a cuita corrent una filmació perquè la poguéssiu veure virtualment. Ens hauria agradat tenir molt més temps. No som professionals de la matèria, per tant, hi podreu trobar a la millor algunes deficiències que en tot cas ja s'aniran corregint, però l'exposició, en realitat, la física, la real, és la que mana, però us podem ben assegurar que gràcies a l'esforç que hi ha posat la documentalista de la secció filològica, Aina Moll, amb el concurs sempre incondicional de la Lluïsa Castellón, i el nostre tècnic Ernest Llompart, que és el que ha fet la filmació, i jo mateixa, que he anat preparant els textos, avui us podem fer un tast del que va ser la trajectòria Badia, però a través dels seus objectes. Per tant, si trobeu a faltar alguna cosa, l'al·lusió, alguna activitat, algun premi, és perquè aquest premi no el tenim a les mans. Sobretot, preneu-vos-ho com un acte de bona voluntat, com un acte d'homenatge al doctor Badia, d'estimació al doctor Badia, i que ens ha servit per salvar aquesta situació que ara estem vivint. El professor Badia i Margarit fou un lingüista savi, o un savi lingüista, com vulgueu, i en la seva obra docent a la Universitat de Recerca i de publicació de les seves troballes tenim tot un gabagal d'objectes, publicacions que ens ho recorden. Publicacions seves i publicacions dels seus alumnes que al llarg de la seva vida li van dedicar obra escrita. L'exposició que podem mostrar ara és el resultat d'una deixa que ell va fer a l'Institut, també de material que va cedir a la Biblioteca de Catalunya i d'alguns objectes que la seva filla, Montserrat Badia, ens ha deixat. Hi ha objectes personals, hi ha tota una sèrie de medalles, d'objectes de reconeixement dels premis que va rebre, hi ha coses més íntimes, podríem dir, com un ordinador, i altres personals. Jo crec que és bo recordar la persona, encara que l'important és, per un cantó, els que el vàrem conèixer, la petja que va deixar amb nosaltres, ja fos una petja humana, com és el meu cas, o una petja científica, com és el cas dels lingüistes del país i de fora. Maria Badia i Margarit va néixer a Barcelona l'any 1920, en el si d'una família il·lustrada i catalanista. Cursà l'ensenyament primari i el batxillerat a l'Escola Blanquerna, en aquells moments dirigida per Alexandre Galí. Fou alumne dels Estudis Universitaris Catalans, on va rebre lliçons de Ramon Aramon, Jordi Rubió i Pere Boigues. L'any 1943 es llicencià en Filologia Romànica a la Universitat de Barcelona, i davant la impossibilitat de poder-se doctorar en aquesta mateixa universitat, ho va fer a la Universitat Complutense de Madrid el 1945. La tesi, un estudi de morfologia històrica que fou dirigida per Dámaso Alonso, es publicà posteriorment amb el títol El habla del Valle de Bielsa. El doctor Badia va incorporar-se a la Universitat de Barcelona com a professor auxiliar el 1943. Havia realitzat ja la seva tesi doctoral i l'any 48 guanya la Càtedra de Gramàtica Històrica de la Llengua Espanyola. Rep també el premi, el seu primer premi, el Premi Antonio de Nebrija, per la seva monografia sobre el parlar de la Vall de Bielsa. Uns anys més tard, precisament a l'any 1951, va publicar el seu manual Gramàtica Històrica Catalana, un manual que després va actualitzar quan ja era bastant gran. Aquest va ser el manual de capçalera de tots els que vam estudiar filologia romànica en aquell moment per assabentar-nos de com havia evolucionat la llengua catalana des del punt de vista de les seves lleis internes. També va començar a interessar-se per la dialectologia. Fruit d'aquest interès, juntament amb Germà Colón, van tenir la idea d'elaborar l'Atlas Lingüístic del Domini Català,
projecte en què uns anys més tard s'incorporaria Joan Beny, que l'ha dirigit juntament amb Lídia Pons fins l'any 2019, que es va publicar el darrer volum. Aquest és el llibre del qüestionari que es va publicar posteriorment en aquesta versió, que va donar lloc precisament a les preguntes per a l'atlas lingüístic del domini català. Durant els anys 50 va fer diverses estades per Europa, Suïssa, França i Alemanya, i així consolidar la seva formació en gramàtica històrica i història de la llengua. Fou professor convidat a la Universitat de Heidelberg i a la de Múnich. A partir dels anys 60, la projecció del doctor Badia arriba més enllà de l'Atlàntic. Durant el curs 1961-1962, fou professor visitant a la Universitat de Georgetown, Washington, on impartí un curs de gramàtica espanyola des dels postulats de l'estructuralisme. Després de la seva estada a la Universitat de Georgetown, als Estats Units, va poder publicar l'any següent, el 1962, La gramàtica catalana, en dos volums editats per l'editorial Gredos, que havia estat un encàrrec que li va fer Damaso Alonso. Ja no serà fins l'any 94 que publicarà la segona gramàtica, La gramàtica de la llengua catalana, descriptiva, normativa, diatòpica i diastràtica, que avançava ja la importància d'introduir els elements pragmàtics i sociopragmàtics, sobretot el tema de la variació, en una gramàtica normativa. És de destacar l'any 1969 la publicació de La llengua dels barcelonins, resultat d'una enquesta sociològico-lingüística. És la primera vegada que, després del franquisme, es feia una publicació basada en una enquesta d'ús als habitants de Barcelona. Havia de tenir una continuïtat que no es va arribar a publicar mai. Es va fent més conegut en la societat catalana, sobretot gràcies a les seves obres generals i divulgatives, com ara Llengua i cultura als Països Catalans. El 1953 havia organitzat amb Griera el Congrés de Filologia Romànica a Barcelona. Això el va portar a formar part del Consell de Govern de la Societat de Lingüístic Roman, de la qual fou elegit president el 1968. Del 1974 al 1976 fou professor associat a la Universitat de París Sorbona, on s'havia d'encarregar de la dinamització del Centre d'Études Catalans. Badia va tenir sempre un gran interès per la internacionalització de la llengua catalana i per la internacionalització també dels estudis sobre la llengua catalana. L'any 1968 va coorganitzar amb Jorge Straca, aleshores professor de fonètica de la Universitat d'Estrasburg, un col·loqui fruit del qual va sortir aquest volum, La lingüística catalana, en què hi ha una síntesi de la situació del català en cada una de les parcel·les del seu sistema i també en relació a l'ús que se'n fa. Va ser gràcies a aquest col·loqui, seguit després d'un altre celebrat dos anys més tard a Amsterdam, que es va posar l'embrió del que serà després l'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalanes, l'AIC, com en diem, que encara avui té una gran vitalitat. L'any 1997, Badia va ser elegit rector de la Universitat de Barcelona. Ocuparà aquest càrrec durant 8 anys. En aquest període es va aprovar la Llei de Reforma Universitària, gràcies a la qual Badia va poder ser elegit el primer rector democràtic de la Universitat de Barcelona. Tenim aquí, podem veure en l'exposició, els guants, el birret, l'escut de la Universitat de Barcelona i, fruit del seu pas pel rectorat, va publicar un volum de memòries, Llavor de futur, 8 anys al rectorat de la Universitat de Barcelona, que és una crònica. Badia era un home molt meticulós, apuntant entre la seva agenda tot el que feia cada dia. És una crònica de tot el que va passar des del punt de vista de la política acadèmica durant aquells 8 anys. L'any 1986 fou nomenat president del segon Congrés Internacional de la Llengua Catalana. Va rebre el Premi Ciutat de Barcelona a la investigació i fou condecorat amb la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya. En acabat el seu període de rector, va ser nomenat rector honorari de la Universitat de Barcelona. Aquí veiem els guants i el birret i la medalla que l'anomena rector honorari. A continuació van començar tota una sèrie
de nomenaments de doctor honoris causa. Com va ser per la Universitat de Salford, que va ser el primer que va rebre, aquesta és la medalla de doctor honoris causa, també ho va ser per la Universitat de Toulouse, l'Emirai, ho va ser per la Universitat de la Sorbona, de París, on va ser un any professor visitant, també ho va ser per la Universitat Rovira i Virgili, per la Universitat de Perpinyà i, més tard, per les universitats de València i Alacant, com mostren tots aquests anells i medalles commemoratives del seu nomenament. També va rebre un premi important del Consell Interuniversitari de Catalunya, a part dels reconeixements que va rebre de les universitats, també va rebre reconeixement d'organismes institucionals, com per exemple el Premi de la Fundació Catalana per la Recerca, que va rebre l'any 1996, o la Medalla d'Or al Mèrit Científic de l'Ajuntament de Barcelona l'any 1999. Membre de l'Institut d'Estudis Catalans des del 1968 i adscrit a la secció filològica des del 1977, fou elegit president d'aquesta secció l'any 1989 i reelegit en aquest mateix càrrec el 1992. La seva petjada va ser molt important per a la normalització de la pròpia secció, sobretot per la seva actualització, i va introduir conceptes de lingüística que no s'havien tractat mai relacionats amb la normativa. Un projecte d'aquestes característiques és la proposta per un estàndard oral de la llengua catalana. La fonètica, morfologia i ara molt més recentment, ja sense Badia, s'ha publicat el capítol dedicat al lèxic. Fruit també del seu mandat és l'impuls al projecte del Diccionari de la Llengua Catalana. Des de 1932, en l'edició del Diccionari General de Pompeu Fabra, no s'havia actualitzat el diccionari i no s'havia editat mai, i aquest va ser el primer, diccionari institucional de l'Institut d'Estudis Catalans. Va aparèixer el 1995. És de destacar també la revitalització de la revista Estudis Romànics, una revista que actualment ocupa un lloc molt important en la ponderació, en la valoració de les revistes que editen en català, en aquest cas també juntament amb articles de totes les llengües romàniques. Es jubilà de la Universitat de Barcelona el 1986 i en fou catedràtic emèrit del 1987 al 1993. Havia prestat 50 anys de servei a la universitat. Tot i la jubilació, no deixà d'estar actiu. El 1987 encapçalà, des de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, l'equip català del projecte internacional Patronímica Romànica, PATROM. D'acord amb la metodologia d'aquest projecte panromànic, el Centre Català de PATROM, sota la direcció de Badia, elaborà el volum de mostra del Diccionari d'Antroponímia Catalana. El 1999 va publicar l'obra Les regles d'esquivar vocables i la qüestió de la llengua. El 2004 publicà l'obra Moments clau de la història de la llengua catalana. El reconeixement i l'efecte dels seus col·legues i col·laboradors va ser constant. Quan Badia va fer 60 anys, l'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalana va impulsar una miscel·lània en què van col·laborar nombrosos catalanistes, catalanòfils i especialistes en filologia catalana d'arreu del territori que es coneixia Badia. I anys més tard, el 1995, els seus col·legues de la Universitat de Barcelona, del Departament de Filologia Catalana, li vam oferir una segona miscel·lània de 3 volums, els 2 primers amb articles de companys seus d'altres universitats i el darrer, el tercer, només amb contribucions dels membres del Departament de Filologia Catalana. Però no va acabar aquí. L'any 2003, un grup de col·laboradors i amics del doctor Badia van crear una associació, l'Associació Amics del Professor Antoni, Maria, Badia i Margarit, que convocava cada any
un col·loqui amb un tema normalment poc tractat a les universitats catalanes, i es donava a Badia l'oportunitat, o més ben dit, ens donava ell l'oportunitat d'escoltar-lo cada any en relació al tema del col·loqui. Se'n van publicar 4 volums. El mateix any 2003, Badia va rebre el 25è Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, atorgat per Òmnium Cultural. I encara el 2012, la Medalla d'Or de la Generalitat de Catalunya, el major honor que ofereix el govern d'aquest país. I anem arribant al final. Badia va ser un treballador incansable. Va començar de molt jove perquè tenia molt clar que volia esdevenir professor universitari, que volia portar la recerca en lingüística catalana al món. En aquesta vitrina podem veure la que va ser la seva cartera durant tots els seus anys d'universitat. Els que en van ser alumnes reconeixeran perfectament aquest objecte, que no el deixava mai. I alguns dels objectes que tenia a casa seva, com una pinça o diversos petjapapers, entre els quals una lupa, petjapaper i lupa, que és aquesta tortuga. I com que va treballar fins al final, fruit d'aquest caràcter incansable de treballador i dedicació, va acabar els seus dies un darrer llibre que no s'ha arribat a publicar mai, en l'ordinador que podeu veure en aquesta vitrina. Actualment hi ha molt obsolet. I un darrer llibre, De Romania a Mica, que no va acabar d'escriure del tot i que ha restat i resta no publicat. Antoni Maria Badia i Margarit, una trajectòria plena, reeixida, generosa, al servei d'una llengua, d'una cultura i de tot un país. Però, com ell mateix diu, tot ja és història. Una història que pot convenir tenir en compte, en vista el que un dia més o menys llunyà serà al seu torn, així mateix, història. Història sí, però també memòria i record.